Bé, molt content. La veritat que no els havia comptat, però bueno, 150 partits ja són bastants. Molt i molt content, il·lusionat per aconseguir-ho. Crec que és una xifra ja molt important, no? I això vol dir que bé, que s'està treballant bé. Jo estic treballant cada dia el màxim possible i el club doncs, també m'està responent molt bé. Per tant, crec que una xifra molt maca i res, a disfrutar-la i ojalà siguin molts més. Bé, en el tema de tècnicament o de jugador, jo crec que he millorat moltíssim, no? Vaig a fer el salt al primer equip sortint de juvenil, era molt jove, tenia moltes coses a aprendre, a saber competir i millorar molt, sobretot els aspectes tècnics, i bé, crec que he fet un gran salt, tot i que encara s'ha de millorar, està clar. I personalment, doncs, també m'ha ajudat molt a madurar, a viure aquestes experiències doncs, que et fan més home, no? Et curteixen i bé, també hem tingut la mala sort de viure en els moments, però també és bo perquè t'ajuda a créixer com a persona i després valores molt més els bons. Per tant, molt i molt content de seguir en el Girona. Bé, crec que hem començat prou bé, no? Crec que ens han tocat rivals difícils, que tots els partits hem competit, tots els partits els hem treballat molt bé i crec que tots hem tingut l'opció de puntuar o fins i tot guanyar els partits. Si seguim així, jo crec que, doncs, que arribaran més victòries i intentar aconseguir l'objectiu de la salvació el més aviat possible. Jo crec que la principal diferència és que hi ha més nivell tècnicament i individualment, no? Quan un rival t'encara, doncs és molt més bo, no? En tots els aspectes, tant tècnicament com és més ràpid o més fort. Per tant, bé, has de vigilar més a l'hora de defensar, has d'estar més bé tàcticament en el camp, perquè si apretes o saltes una mica de zona i te superen, doncs bé, és complicat, perquè ells no solen després fallar en el passe o en el control. Per tant, bé, jo crec que això és el canvi més gran, no? Que no hi ha tants errors, per tant, costa més robar pilotes i has de defensar una mica més amb més intel·ligència.